Ho veurem de seguida. Primer analitzem el panorama que queda en l'Elx, després que José Sepulcre, fins ara l'accionista majoritari, hagi venut les seues accions al representant de futbolistes Cristian Bragarnik. L'objectiu del nou propietari del club és que l'Elx torni a primera. Després de tancar el traspàs en una notaria de la ciutat. Sí, muy contento, muy contento. ¿Satisfecho con la operación entonces? Sí, vamos a intentar continuar con lo que ha empezado Pepe y tratar de que el club siga por el buen camino. El representant de jugadors, conegut com el Jorge Méndez de Sudamèrica, vol ara conèixer més a fons el club. Prefiero primero, después de tomar un poquito de conocimiento del club, ir avanzando y iremos contando a partir de eso cuál es la idea, ¿no? Cristian Bragarnik, molt vinculat amb Maradona, pretén que l'Elx torni a estar en l'elit del futbol i ja prepara reforços per al mercat d'hivern. A poc donarà a conèixer el seu projecte. Bragarnik és representant de més de 100 jugadors i 15 entrenadors sud-americans. Per primera vegada en els quasi 100 anys d'història, l'Elx no estarà en mans il·licitanes. L'argentí ha abonat 22 milions d'euros. Només l'estadi Martínez Valero està valorat en 46. L'anterior accionista majoritari, José Sepulcre, s'havia compromès fa uns mesos a portar endavant un projecte de 4 anys que acabara amb el retorn a primera. En el presente y futuro de este club nos estamos marcando un plan estratégico a 4 años que se adapte a la nueva exigencia del fútbol actual, con el objetivo de consolidar el club y lograr el ascenso a primera división. La seva postura va canviar i va passar de buscar un soci inversor a deixar el club. Ara queda per veure el projecte de Bragarnik i si té cabuda la continuïtat de Pacheta com a entrenador. El nou propietari també ha de decidir si prescindeix dels serveis de Nico Rodríguez, l'actual director esportiu, o de la directora general Patricia Rodríguez, fitxats al final de la passada temporada per Sepulcre. El primer dia de l'era Bragarnik, l'expectació ha sigut màxima a les portes del Martínez Valero. Per a començar, l'Elx ha tancat l'entrenament a pany i clau, tot i que estava previst que fora a porta oberta. D'esta manera ha eixit Pacheta després de la sessió de treball, corrent i sense voler fer declaracions. Tot i el bon paper que està fent amb l'equip, la continuïtat del tècnic podria perillar en esta nova etapa. En les xarxes socials ja s'ha creat una etiqueta Pacheta no es toca. Per este tema i pel futur del club, que hem preguntat a alguns periodistes que coneixen molt bé el dia a dia de l'Elx. Ara mateix jo penso que hi ha un sentiment d'incertidumbre, ¿no?, en lo que és el mateix Elx i el mateix entorn, ¿no? L'arribada d'un inversor sempre és una notícia positiva i hay que aguardar quines són les primeres decisions que pren, ¿no? Espero que bien, ¿no? Que Bragarnik sea un impulso de ilusión en este sentido al Elche Club de Fútbol, porque llega el mercado de invierno y él siempre ha estado hablando a su círculo más cercano de que el mercado de invierno quería reforzar al Elche Club de Fútbol. Además, se trata de un inversor que también es representante de futbolistas y viene al Elche a intentar ganar dinero. Esto no es Argentina. Aquí en Argentina le ponen un trono y Maradona es un dios. Esto es España. Y la verdad es que si alguien conoce la segunda división y puede hacer que esté el Elche Club de Fútbol con mejores jugadores y llega en el mercado de invierno de la mano de Bragarnik, creo que ese es Pacheta. Pacheta avui en dia és la imatge de l'Elche Club de Futbol i per tant Pacheta no es toca, encara que hi que veure ara com es desenvolupen els reconeixements i saber quina és la idea que té el nou inversor en la planificació esportiva de l'equip. En primera, el Llevant continua preparant